El Sant Andreu es va trobar un camp, el Mazo, ple de bassals, fet que sens dubte no va afavorir l'habitual joc tècnic dels quatribarrats. Tot i això, l'empat aconseguit permet als homes de Nacho González poder decidir el Narcís Sala. Els locals d'entrada van posar perill en una oportunitat de l'Eiva. A partir d'aquest moment, l'equip català va reaccionar amb un xut de Joyce Moreno. I poc després, un córner de Fran Piera el rematava al fons de la porteria l'Ezaún, que feia el 0-1. Van ser els millors minuts del Sant Andreu, que a través de Manolo Lanzarote, en un llançament de falta, i Eloi Fontanella, de cap, van disposar de bones ocasions per augmentar el marcador. Amb 0-1 es va arribar al descans. L'empat per part de l'Aro no va ser fins al segon temps, quan a la Barrieta es troba un refús afortunat i bata Urreco. Els locals es van animar i l'Eiva obligava a lluir-se al porter del Sant Andreu, però el resultat ja no es va moure. No estamos acostumbrados a este tipo de campo, césped natural y además con mucho charco, ¿no? Se hacía muy difícil, por lo tanto considero que es un buen resultado teniendo un poquito en cuenta todos estos aspectos. Amb un Narcís Sala en bones condicions i amb el suport del públic, el Sant Andreu ha de superar l'eliminatòria en la tornada diumenge que ve.